Hola, patapums. Tinc un problema. Mireu, l'altre dia estava tocant jo, tan tranquil·la, el triangle, la flauta i les maraques. Però avui, quan he tornat a intentar tocar, els instruments no sonaven. El triangle no sonava, a la flauta no li eixia ningú so i les maraques tampoc. M'ajudareu a recuperar els sons, per favor? Hi ha un castell que s'anomena el Castell dels Sons Perduts. I allí viu Pia, una drac que és la seva guardiana. Ella és la protectora dels sons perduts. Anem a preguntar-li si els sons dels meus instruments han anat a parar al Castell dels Sons Perduts? Anem? I ja estem ací. Mireu, este és el Castell dels Sons Perduts. Quan un instrument deixa de sonar, el seu so acaba ací, en el cofre dels sons. O, per exemple, quan algun compositor o compositora ha perdut la seva obra musical, també la pots trobar ací, al cofre. És un lloc curiós, veritat? Però ara hem de cridar a Pia. Pia! Pia! Ui! Mireu, està ací amagadeta. Hola, Pia! Mira, he perdut el so del meu triangle, de la flauta i de les maraques. Podem mirar si han arribat ací al cofre dels sons perduts? Ai, que bé, ens ha dit que sí. Anem allà. Vaig a obrir el cofre dels sons. Mireu, ja el tinc ací. Quins nervis! M'ajudeu a reconèixer els sons que ara escoltarem? Els anirem escoltant un per un i haurem de pensar si són els sons del triangle, de la flauta o de les maraques. Comencem? So número 1. Este so que acabem d'escoltar és un instrument de corda, estic segura. Però algun dels meus instruments és un instrument de corda? No, el que ha sonat és un ukelele. Vaja, no és el so de cap dels meus instruments. Anem a escoltar el so número 2. Este so sembla un instrument de vent, però serà la flauta? No, el que ha sonat és una harmònica. Vaja. Anem a per el so número 3. Ostres, este so sí que és un instrument de vent. Serà la flauta? Anem a per el so número 4. Este so és un instrument de percussió. Sona molt metàl·lic i molt agut. Ai, que crec que sí que serà.
tinc el so de la flauta i el so del triangle. Serà el pròxim el so de les maraques? Espere que sí. So número 5. Este so és d'un instrument de percussió. Serà el de les maraques? No, les maraques no sonen així. Este és el so del tambor. Uf, solament queda un so. Espere que siga el de les maraques. Número 6. Ostres, a veure, tornem-lo a escoltar. So de les maraques! Que bé, Patapums, ja tinc el so dels meus instruments. Que bé, Patapums, moltes gràcies. I moltes gràcies, Pia, per ajudar-nos a trobar els sons. Vos esperen el pròxim vídeo. Adeu!